L'evolució tecnològica en els últims anys ha estat completament vertiginosa, fins al punt de sacsejar els conceptes més bàsics. Serveis, utilitats, aplicacions, gadgets, comunicacions o internet mòbil són presents constantment avui dia, però a principi de segle ni tan sols estaven a la nostra imaginació. Som al Centre de Tecnologies de la Informació de la Universitat de les Illes Balears i és el servei o l'edifici on tenim tots els temes concentrats de les tecnologies de la informació i les comunicacions. Els equipaments que hem estat emprant des de l'origen dels anys 80, que és quan es va crear aquest centre per encarregar-se de tota la gestió, diríem, de les tecnologies de la universitat, doncs hem anat o s'han anat quedant, diríem, obsolets i ara estan canviats per nous equips. Aquí, per exemple, el que tinc darrere meu és una màquina que s'encarregava de dur tota la gestió de la universitat, tant acadèmica com econòmica, etc. I la potència d'aquesta màquina que tenim aquí, que és de 390, ara és menor que la d'aquest telèfon. Un dels conceptes més relacionats a les tecnologies avançades és la paraula smart, que significa intel·ligent. En el marc del projecte SmartWeb, el grup de construccions arquitectòniques i enginyeria d'edificació de la Universitat de les Illes Balears està centrat en la investigació de les propietats tèrmiques de materials ecològics, mesurant-les a partir de sensors. Uno de los casos en los que se basa mi tesis es en el análisis de una vivienda donde no únicamente analizamos los cambios térmicos que tenemos en la misma, sino que intentamos avanzarnos a los mismos. ¿Cómo hacemos esto? Analizando no únicamente las temperaturas interiores y exteriores, como haría un sistema de climatización común, sino que analizamos las temperaturas que tienen los bloques de pared y, a su vez, la cantidad de energía que está circulando por las mismas, mediante sensorización de flujo térmico. En el caso de los sensores de temperatura, han sido diseñados dentro de la propia universidad, tanto la PCB, la placa que podemos ver, como el sistema de medida, por lo que únicamente realizando el montaje tenemos sistemas térmicos diseñados y caracterizados dentro de la propia universidad. El sistema d'anàlisi tèrmica de Christian Carmona fou utilitzat per comprovar les condicions de confort i reducció del consum dels 14 habitatges que l'Institut Balear de l'Habitatge va construir a Sant Ferran de Formentera en el marc del projecte Life Reusing Posidònia. Aquesta proposta va rebre una subvenció del programa europeu Life Plus a la categoria de governança mediambiental per a projectes contra el canvi climàtic. I és que aquestes cases, que disposen d'aïllaments naturals com la Posidònia oceànica seca, permeten reduir un 75% en el consum d'energia de l'immoble durant la seva vida útil i un 60% en el consum d'aigua.